Benvingut a Virtual Romànic, el primer simulador medieval català. Pots escollir entre 4 jugadors. Jofre d'Armengol és el senyor d'aquest castell i d'aquestes terres. Les defenses dels atacs de musulmans i de la cobdícia dels veïns. Per guanyar, hauràs de conquerir nous territoris i lluitar per la reconquesta de les terres cristianes. El teu objectiu és el poder i els diners. No pagues impostos, cobres impostos. El monjo Pere és el prior d'aquest monestir. La seva feina és adoctrinar i vigilar els fidels, que escopin llibres per la biblioteca i garantir que la vida dels monjos sigui recta. Per guanyar hauràs de pregar, estudiar, administrar terres i controlar el màxim nombre de camperols. No pagues impostos, cobres impostos. Guillem és un camperol i viu en aquest poblat de cabanes. Treballa a les terres d'un noble o de l'església que es queda en part de la collita. Ell només es queda amb el que necessita per sobreviure. Si hi ha guerra s'incorpora a files. Si és acusat d'heretgia, se'n va a la foguera. Per guanyar, hauràs de treballar de sol a sol, combatre la gana i obeir. El teu objectiu és sobreviure. No cobres impostos, però pagues molts impostos. Elisenda de Foixà és filla de noble i dona de noble. La seva funció és procrear per assegurar el llinatge. Com totes les dones de l'època, està sotmès al seu marit i ha de ser molt devota. Però com que té la sort de no ser camperola, no ha de treballar. Per guanyar, hauràs de tenir molts fills sants i obeir el teu marit. Escull el teu jugador i molta sort, sobretot si ets un camperol.